Bon dia, gent de València, gent de terra endins, de les Riberes, de les comarques de Castelló. Bon dia als que veniu del sud, de les Marines, del Comtat. Bon dia als que esteu seguts, als que esteu de peu, als que esteu dalt i als que esteu baix. I en aquest cas només és una localització espacial. I algun dia, cregueu-me, només serà una localització espacial i no una definició social. Bon dia, gent amb compromís, gent d'Equo. Bon dia. No sé si alguna vegada vos ha passat a vosaltres, però a mi, des dels 19 anys que va ser la primera vegada que vaig votar, quan poso la papereta dintre del sobre, me tremola la mà. I enguany crec que me tremolarà més que mai. Però sabeu el que es tarda aproximadament en posar la papereta de compromís Equo en el sobre? En un sobre, no en el sobre, que no el tenim, en un sobre? 11 segons. Ho he cronometrat. 11 segons. El mateix temps que ens han donat en el debat de Canal 9. 11 segons. Un instant i una eternitat. Per cert, Esteban González Pons ens vol regalar temps dels seus 8 minuts. I li anem a dir, senyor González Pons, nosaltres no acceptem aquests regals. El temps és nostre, el dret és nostre i no acceptarem el seu temps com una almoina perquè no som súbdits, som ciutadans lliures i no anem a demanar almoina d'allò que és el nostre dret, que són les nostres raons i els nostres arguments. Senyors del PP, queden-se el seu temps, que probablement ni vostès aguanten 8 minuts parlant a Esteban González Pons. Doncs. 11 segons que es tarda a posar la papereta al sobre. 11 segons per a dir el que volem i per a dir el que no volem. 11 segons per a dir ben alt que volem recuperar la política per al poble i l'economia per al ser humà. 11 segons per a dir que no ens assusten els bancs mundials, els bancs centrals, les agències de valoració i la resta de portaveus del sistema. 11 segons per a dir que no tremolem davant els poderosos, que mouen els fils de la política, eixes persones que en realitat són records d'homes amb corbata o de dones amb bolses de buitón, que jo no porto, per cert, que són tan pobres que només tenen diners. 11 segons que hi ha per a dir ja n'hi ha prou de governants corruptes, mentiders, i sí, volem més, perquè no hi ha suficient, volem més primavera en les places, en forma de 15M, en forma de joventut, en forma diguent, ja n'hi ha prou. 11 segons per a dir-los que no tenim por, o sí, però que hem decidit fermament que els nostres fills visquen en esta terra sense por. 11 segons d'amor profund a la nostra terra, de responsabilitat i solidaritat. 11 segons perquè la mare terra, la nostra mare, seguisca sent la mare dels nostres fills, dels nostres nets i aquells que vindran. 11 segons per a que cap mare, cap pare, ens torni a dir això que ens diuen estos dies quan anem als pobles i ciutats del nostre país. He vingut a este míting perquè el meu fill, que està en Dublín, m'ha dit que vinga perquè ell no pot vindre. He vingut a este míting perquè la meva filla, que és enginyera d'obres i està en Uzbekistan treballant perquè així no troba feina, m'ha dit que jo que tinc l'oportunitat de vindre, vinga. 11 segons per a que cap mare, cap pare, per a que els nostres fills no tinguin que anar-se'n de la seva terra per obligació o necessitat. 11 segons. 11 segons per a que cap fill de cap mare en el món hagi d'anar-se'n per fam, per guerra o per misèria de la seva terra. I 11 segons per a dir que no volem que a tota una generació de joves se'ls furti el futur i l'esperança. I 11 segons per dir que sí podem construir tots plegats un futur per a la gent normal, per a la gent senzilla d'este poble, que viu del seu treball honrat tots els dies, que viu de la seva empreseta, del seu comerç, del seu salari, del seu treball públic. 11 segons per reivindicar allò menut. Ja sabeu que a mi m'agrada sempre allò menut. La felicitat quotidiana, el somni compartit.
11 segons per rebutjar els lladres de diners i d'anells que ens han posat la cova a casa i des d'ella ens governen. 11 segons per a respirar, per a tancar els ulls, per a imaginar, per a sentir el sol a la galta i la remor de la mar. 11 segons per a tindre temps de fer tot això. 11 segons per a la poesia. Gràcies, Pau. Si per una part. Onze segons per a teixir amb cada vot, amb cada veu, amb cada mà, una xarxa de complicitats, que la nostra bandera és un altre ser humà, que els nostres peus seguiran, per tant, arrelats al nostre país. 11 segons i una xarxa de la qual no caiga ningú, encara que hagi tingut mala sort, encara que no trobi feina, encara que no tinga diners, encara que tinga una discapacitat o una malaltia. Una xarxa ferma, solidària, generosa, estimada, de la que ningú ser humà es caiga. 11 segons per a teixir aquesta xarxa en què acollim i ens sentim segurs, independentment del nostre nom, de la terra que ens va veure néixer o del color de la nostra pell. 11 segons per dir que som democratistes, que anem a defensar a capa i espasa el poder del poble, per a decidir, per a elegir, però per a fer-ho tots els dies. 11 segons per a decidir allò que és la nostra vida. 11 segons per a ser protagonistes de la política i no espectadors de la política. 11 segons per a ser protagonistes de la nostra vida i no espectadors de vida d'altres, rics, glamurosos, que ens van fer creure que podíem viure la vida d'un altre. 11 segons dels que no tenim res a perdre, més que la misèria política i moral que ens envolta. 11 segons dels que no tenim tanques publicitàries en aquesta ciutat i en cap altra, però que mirem als ulls dels ciutadans quan li donem la papereta de vot. 11 segons per a recordar-nos que la força la té el poble, la tenim nosaltres, perquè som més que ells, i a més tenim superioritat moral. 11 segons de rebel·lió ciutadana pacífica, 11 segons de revolució de les paraules, 11 segons per recuperar la dignitat i no tornar a perdre-la mai, 11 segons per a saber que seguim dempeus, 11 segons i un somriure. Teniu somriures? Alceu-los. Alceu-los. 11 segons i amb el somriure la revolta, com diu la cançó de Llach. 11 segons i el tio Canya, que ja va tornar a València, esta vegada podrà entrar a la Villa de Madrid amb la cara ben alta i el pas ben ferm. 11 segons perquè venim i som poble. 11 segons. El seu el somriure. 11 segons perquè venim. Venim i som poble. I ja sabeu el que diu el tall. Que a les dones que venim del poble, als homes que venim del poble, ningú ens fa baixar la cara. Sí, compromís. Sí, eco. Sí, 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 compromís.